L'escola Joan Pelegrí s'està preparant per al triatló. Avui estem fent un entrenament per la triatló que es farà el dia 4 de juny i que consisteix a una part de córrer i després en bicicleta, i avui prepararem també la sortida de l'aigua. És un esport que es fan tres proves conjuntes, que és natació, bicicleta i córrer, i que ho fan bàsicament totes les escoles a Barcelona. Hem fet una volta de reconeixement, que és fer una volta sense fer carrera, que és simplement per memoritzar el circuit i saber per on haurem de passar. Hem fet dos grups, que hem fet un recorregut corrents, i mentre estan els altres han anat davant de l'Hospital del Mar i han agafat unes bicis del biciclo per fer el recorregut en bici. Hem fet com una volta, després hem anat per un carril bici, que hem corregut fins al final de la platja, després hem girat i hem tornat cap aquí. Jo sou amor, tenim tres professors, val? Llavors la professora el que ens ha fet ens ha ensenyat el recorregut en bicicleta, després amb el Santi ens ha ensenyat el recorregut de natació i un altre mestre ens ha ensenyat el recorregut que hem de fer quan correm. Més o menys es triga un quart d'hora com a mínim, i a partir d'aquí ja la gent, depèn del seu ritme, farà més o menys. Això bàsicament consisteix en que és fer el canvi de quan ens mullem els peus a la platja, doncs canviar-nos ràpid i posar-nos les sabates per poder començar el abans possible. Avui, com que és l'entrenament, hem anat fins a la vora de la platja a mullar-nos els peus, hem arribat fins a boxes i allà ens hem canviat les sabates el més ràpid possible. I després hem pujat a la bici i ja està. Ara els meus companys m'estan esperant per agafar la bici, perquè ara a mi em toca el recorregut de la bici fins a l'Hospital del Mar.